Hola a tots i benvinguts al tercer repte de la setmana, o sigui, la resolució. Aquesta setmana havíem de trobar aquesta part del cercle. I, primerament, havíem de saber la fórmula per calcular l'àrea, la qual és radi al quadrat multiplicat per pi. I com sabem que solament necessitem aquesta part, l'havíem de multiplicar l'angle d'aquesta part dividit entre 360, ja que 360 és tot sencer el cercle. I ara havíem d'intercanviar aquests valors, o sigui, àrea igual a 3 al quadrat, ja que és el radi, multiplicat per pi, multiplicat per l'angle dividit entre 360. Però com no tenim aquest angle que necessitem, l'hem de calcular. I com sabem que un costat és de 215 i el cercle sencer és de 360, ho podem calcular fàcilment, subtraint, no? O sigui, fem 360 menys 215 igual a 145. I aquí tenim l'angle, el qual l'acabem posicionant aquí a dalt. I finalment ho hem d'acabar calculant, el qual ens acaba donant 11,39 arrodonit, que serà l'àrea, centímetres quadrats, ja que el radi també està en centímetres. I així, finalment, hem resolt el repte de la setmana. Ens veiem la següent setmana i adeu!